Bon dia a tothom. Avui es presenta un altre dia agradable aquí a Beverly Hills. Què ha sigut això? Crec que sé qui ets. En Fowley? Has dit Fowley? Fowley, has robat un helicòpter! No m'imaginava que no valies com a pilot d'helicòpters perquè se m'hauria acudit una idea diferent! Ja t'ho he dit que era mala idea! Ei! Que s'ha carregat el rotor! Això és una mica humiliant. Gairebé prefereixo que em detingueu que haver de pujar aquest cotxet de joguina que porteu. Sembleu polis del Lego. Jane, Sóc el teu pare. i abans que pengis, sóc a la comissaria. M'han detingut. I... Escolta? Segur que pagueu les factures perquè el telèfon no tira. No és la primera vegada que vinc a Beverly Hills. Ja me n'he adonat. 84, 87 i el 94. Però el món ha canviat una mica. Què hi fas a Beverly Hills altre cop? Em va trucar el nostre amic Billy. I ara té un problema. Què vols de mi? Vull que tornis a ser un bon policia. Hem de fer alguna cosa. Axel, si fas malbé un equipament del municipi... Van en un llevaneu? Sí, que és un llevaneu. Quin problema hi ha? Hi ha molts angles morts en un llevaneu. Que bé, anem de missió supersecret amb la Joel Fowley! Has fet emprenyar un munt de gent. Això és que ens hi acostem. I vosaltres? Sereu prudents? Jo vaig sense cinturó. Ala, agafa't fort. Ens caldran reforços. Però què et fots? A traure els reforços. Com et trobava a faltar?